Fem una inspiració profunda i observem la imatge de la pantalla. Aquest vitrall en espiral, amb aquestes formes i colors que ajuden a transformar les pors. L'espiral daurat que ens ajuda a connectar amb la nostra essència. El blau elèctric del tercer ull que ens ajuda a enfortir la nostra ment i a rebaixar les pors irracionals. El lila, el color de la transformació, que ens ajuda a transformar les pors. Centra't ara amb el blau elèctric. Inspira aquest color i expira allò que vols deixar anar. Inspira blau elèctric i deixa que ompli tot el cos, especialment la zona del cervell. Inspira aquest color i tanca els ulls. Imagina el color viatjant per tot el teu cos, entrant a cada cèl·lula, a cada zona del teu cos, ajudant a enfortir totes les cèl·lules i alliberant les pors irracionals emmagatzemades perquè marxin. Inspira i expira al teu ritme i torna a obrir els ulls, observant aquest color blau elèctric i observant tot el vitrall, els colors i les formes. Inspira i expira. Ara centra't en el lila, en totes aquestes esferes liles que formen una espiral. Inspira el color lila i expira. Inspira aquestes bombolles i deixa que s'escampin pel teu cos. Inspira i expira. Observa una altra vegada el color lila i tanca els ulls. Inspira i deixa que aquest color lila ompli tot el teu cos, omplint totes les cèl·lules amb esferes lila que ajuden a transmutar les pors que s'han quedat estancades a cada cèl·lula. Inspira i posa atenció al teu cap, al teu cervell, al xacra corona i deixa que una gran bombolla lila envolti tot el teu cap. I aquesta esfera, amb la vibració del lila, transforma
les pors que hi ha en aquesta zona. Transforma les preocupacions, els mals de caps. Transforma totes les pors en confiança. I aquest lila t'ajuda a connectar amb la teva essència. Obre els ulls i observa aquest lila i aquesta espiral de punts daurats, representant la teva essència expandint-se. Inspira l'espiral daurat i expira. Inspira el daurat i deixa que tots aquests colors t'ajudin a connectar amb la teva pròpia energia. Inspira una vegada més l'espiral daurat i tanca els ulls. Segueix inspirant i expirant mentre imagines o sents una espiral daurat al voltant del teu cos que surt del centre del teu cos i s'expandeix cap a tota la teva aura. És una espiral de la teva energia que reforça el teu cos i la teva aura. Inspira i expira. I deixa que el daurat ompli cada cèl·lula del teu cos i que la forma espiral regeneri aquestes cèl·lules, regeneri la teva salut, tant física com mental, com emocional, com energètica. Inspira i expira i obre els ulls per tornar a observar aquest vitrall. Segueix inspirant i expirant el temps que ho necessitis, observant aquest vitrall i deixant que la seva energia i la seva vibració faci el seu efecte.